El pressupost per a l'atenció a la dependència s'ha reduït un 46%, 1.176 milions d'euros menys. Un tema important, el tractarem allà a la zona del sofà. Ens espera ja la nostra companya Meritxell Martínez López. Meri, quan vulguis. Així és, bona tarda. En els darrers mesos s'ha retallat un 15% la prestació per cuidadors de familiars amb dependència. S'ha incrementat el copagament dels usuaris en serveis com les residències i s'ha suprimit la cotització a la Seguretat Social dels cuidadors no professionals. Per saber més de la realitat de la llei de la dependència i de l'estat d'alerta creat des de fa gairebé 2 anys, avui tenim a l'Àngels Guiteras, que és la presidenta de la taula del tercer sector social a Catalunya, i també a la Sònia Fuertes, de la patronal de les entitats catalanes d'acció social. Molt bona tarda i gràcies per estar aquesta tarda al Vespre a la 2. Breument, ens podríeu fer una petita fotografia de com es troba la situació actualment de les persones que estan amb la llei de la dependència? Bé, doncs, amb aquestes dades que estàveu explicant, jo crec que queda la fotografia d'aquesta disminució, d'aquesta retallada de drets amb aquesta llei de l'autonomia i la dependència, que fa que fins i tot el nombre de persones que hi han accedit en aquest any passat ha reduït també. Sí que és important perquè sabem que més de 150.000 persones estan rebent algun tipus de prestació i això és el que d'alguna manera des del 2006 en avui tenim, però en contrapartida aquesta retallada concreta amb aquestes polítiques socials fa que moltes persones no hi puguin accedir per una banda. Això és una dificultat. Altres tinguin que pagar més per poder fer front a aquesta prestació i també s'han reduït, per exemple, les prestacions als cuidadors, també el pagament de la Seguretat Social i s'ha enlentit també l'accedir segons quines persones en segons quin grau tenen aquesta dependència, que sabeu que s'ha prioritzat la severa, però que queda encara tot un ventall i realment en aquest moment hi ha moltes dificultats per a aquestes persones i famílies. Unes dificultats, una realitat que deveu viure també molt de prop des d'ECAS. Sònia, com veieu aquesta situació vosaltres? A veure, sí, ara estàvem parlant de dades i efectivament són dades colpidores, però nosaltres també el que volíem transmetre és que darrere d'aquestes dades hi ha les situacions de moltíssimes persones del seu entorn en moments vitals molt diferents, perquè a vegades s'associa la llei de l'autonomia i la dependència a persones grans, també tenim persones joves que han tingut un accident, que requereixen d'un acompanyament, d'una cura. I llavors el que també pensem que és molt important és veure que totes aquestes dades es tradueixen en una pèrdua de qualitat d'aquest acompanyament i que això és molt lesiu per tota la societat, perquè, clar, realment és la persona que està patint tot això i també l'entorn que està fent un esforç molt, molt important i continuat per poder donar-li una certa qualitat de vida. Una d'aquestes persones l'hem conegut, és la Loli. Anem a posar nom i cognoms a un d'aquests casos. A la Loli li van diagnosticar esclerosi múltiple fa 19 anys. En porta 7 en cadira de rodes. Té 54 anys i una discapacitat del 85%. És una de les 161.000 persones a Catalunya que reben una prestació per dependència. Yo necesito una ayuda para todo. Necesito para ir al baño, necesito para acostarme, necesito para levantarme, necesito en la cocina. Les seves 2 filles l'han ajudat sempre, però era la seva filla gran qui exercia com a cuidadora familiar de la Loli. Cobrava una ajuda i cotitzava a la Seguretat Social, però des que el 2012 van retallar-los la prestació, ha hagut de buscar feina fora. Nosotras, pues claro, las dos siempre nos lo turnábamos, pero claro, mi hermana era su cuidadora. Entonces, claro, a mi hermana, o sea, la Seguridad Social le cotizaba por estar cuidando de mi madre. Y en el momento en que estos recortes pues aparecen, claro, ella tiene que buscar cotización fuera. Dels 250 euros que cobrava com a persona dependent, ara només en cobra 125. Yo no puedo pagar a una persona que esté aquí si encima lo que cobraba de esto de la ley de la dependencia me lo recortan. ¿Qué hago? ¿Dónde voy? Tengo que estar todo el día sin comer, sin beber, sin ir al baño, sin ducharme. Des del Departament de Benestar reconeixen que la situació econòmica és ofegant. Expliquen que falten recursos i que aquesta llei de la dependència aprovada el 2006 no es va concebre bé. No va ser ni ben dimensionat a quantes persones hauria de donar aquest servei, ni tampoc ben pressupostat.
La solució, diuen, és crear una llei de dependència pròpia que s'ajusti a la situació econòmica actual. Que sigui una llei que pugui complir les seves expectatives i que sigui una llei sostenible. I en aquest sentit, doncs, tota la fase i totes les feines internes que hem treballat fins ara, amb l'ajuda també d'un comitè d'experts, doncs s'estan avaluant per una entitat avaluadora que ens ha de fer diferents escenaris pressupostaris. Mentrestant, enguany les retallades deixaran fora més de 66.000 usuaris. Bé, ho hem vist, aquest és el cas de la Loli. En aquest cas, una persona jove, 54 anys, esclerosi múltiple, fuig bastant del prototip de persona, doncs, a una persona de la gent gran, una tercera edat. En aquest cas, sabem que la situació econòmica no és bona, però quines solucions tangibles, reals, podem començar a donar a la gent que, com la Loli, ho està passant malament? A veure, nosaltres pensem que, efectivament, la situació econòmica és difícil, però també hem de fer un esforç per definir prioritats. I en aquest sentit... Ai, que m'ha agradat això que has dit. No, per això assenyalo, perquè m'ha agradat molt. Hem de definir prioritats i també hi ha una qüestió que pensem que hem de tenir en compte, que ara mateix ja no estem en una etapa de racionalitzar, perquè també és un altre discurs que a vegades es fa i els serveis estan ja molt ajustats. En el moment que, per exemple, s'ha disminuït les figures professionals d'atenció directa, això té una incidència ja en la qualitat, perquè potser aquest moment, si és que en podíem parlar de que això era necessari, aquest moment ja ha passat, ja no estem aquí, no estem fent una qüestió racional, és que realment estem en situació d'emergència en alguns casos, i on és molt important veure també aquestes persones, quines necessitats, quines prioritzem, i potser si hem d'obrir un debat pel que fa al copagament, que a vegades en parlem, potser l'hem d'obrir, però també tarifem, perquè tot el que és la contribució de la nostra societat en aquest sentit no és equitativa, o entenem nosaltres que no ho és. I Àngels, això qui ho ha de fer? Tot això de tarifar, de prioritzar, això ha de fer el govern català, el govern d'aquí. No, perquè saps què passa? Que hem de fugir ja des de... Ens falten recursos, no arriben diners de Madrid. Estem d'acord que la gent, sobretot que pateix tant, està cansada de sentir que la culpa és de Madrid. Per tant, des d'aquí, amb el que hi ha, com deia una mica la Sònia... Jo en aquest sentit crec que ja hem de començar a no dir sempre el mateix, no? És que jo ja dic que és això... Perquè el problema segueix. Mira, aquesta setmana estava dient, això és un mantra, ja dic el mantra neoliberal, o sigui, no hi ha recursos, no hi ha diners. I com molt bé diu, doncs, Sònia, hem de fer prioritats, però demanem prioritats als nostres polítics. Que per això els d'aquí, no? I en aquest sentit també val a dir que aquesta llei que estem veient en aquest cas i en tants d'altres és una necessitat bàsica, prioritària per a les persones, estaríem d'acord. Per tant, doncs, quan va ser concebuda molt feble, perquè en el govern Zapatero, i ho explicava també la Carmela Fortuny, no? Què passa? Que no es va dotar del pressupost necessari. Per exemple, no es va posar la Seguretat Social, perquè ens entenguem. Sí, el problema ja ve del moment en el qual es concep. I què veiem nosaltres? Que la societat la necessitem. Per tant, en aquell moment ja, i ara també avui, no hem de renunciar a avançar amb drets, no hem de renunciar a que aquesta llei es vagi desplegant, aquí a Catalunya, amb prioritats reals catalanes, i a més, sobretot, jo dic amb prioritats, es pot fer. El que passa és que hem de prioritzar més inversió en polítiques socials i, per exemple, l'altre dia sortia la dada que xoca molt, però es veu, no? Estem pagant, des del 2011 al 2014, més de 100.000 milions d'interessos del deute. Tu em diràs, Àngels, però això s'han de pagar. Estem d'acord, s'han de pagar, però potser es pot renegociar. Estem pagant en protecció social i PIRMI, també des del 2011 al 2014, 6.000 i pico de milions. Què vol dir això? Doncs que diners en podem tenir, el que passa que, per una banda, hem de buscar la fórmula, si és renegociar el que estem pagant tal, també hem d'estar molt pendents del frau fiscal, i això hem de fer pactes amb l'estat espanyol, perquè també es tracta que, si això ho millorem, vagi en aquestes prioritats que són les persones i que, com no pot ser de cap altra manera, sobretot també és la llei de l'autonomia i la dependència, que són aquestes persones més grans, també joves, amb discapacitat, també a vegades amb problemes de discapacitat mental. Perdó, Àngels i Sònia, estem parlant de gent que pot cobrar 400 euros, 420, li han baixat... Segons el grau que tinguin de discapacitat. I en els 3 graus poden baixar a 70, 80 euros, amb 300 i una mica més posa 500 euros, és impossible tenir una cuidadora professional, perquè necessites. Com s'ho fa aquesta gent? És una cosa tan urgent com de dir, demà molta gent de Catalunya que m'han dit,
que són dependents necessiten aquests diners. Clar, a veure, parlàvem de que hi ha hagut un problema d'entrada en el disseny de la llei en la mesura que no s'havia estudiat prou les necessitats i el nombre possible de beneficiaris. Un altre problema ha estat la deriva, per la qual tots parlem de llei de dependència i no llei de promoció de l'autonomia, que ja introdueix també un matís que fa que determinades quantitats, en aquest sentit, les podem concebre com més baixes, perquè una qüestió és pal·liar una situació, assistir-la, i una altra cosa és promoure una autonomia. En aquest sentit, evidentment, és molt difícil per aquestes persones i per als cuidadors i cuidadores poder fer front amb una quantitat tan baixa. I fins i tot hi ha casos que amb la revisió del grau de dependència els hi surt a pagar, han de tornar diners, perquè ells estaven tipificats amb un grau i ara, quan s'ha tornat a fer l'estudi, potser els estaven percebent 350, i ara resulta que els hi toca 300, per tant hi ha 50 que... Clar, són situacions que realment aquí pensem que no només hem de definir prioritats, és que hem de pensar i racionalitzar una mica quina és la prestació que estem fent i quina utilitat pot tenir aquesta prestació, si la volem per empoderar les persones. A nivell europeu hi ha algun mirall en el qual fixar-nos? Bueno, jo et parlaria, més que d'Europa, el mirall dels països nòrdics. O sigui, els països nòrdics, que ens hem mirallat molts anys, i crec que també aquesta llei neix amb aquesta idea, però amb el sentit que, per exemple, a Suècia, això és un dret universal per tothom. Però per què? Perquè ja tenen una base en el que, per exemple, el frau fiscal no és el frau fiscal que tenim nosaltres en aquest país. Per tant, la gent ja paga l'impost de la renta, que és equitatiu realment allà sí, perquè tothom paga el que li correspon, i després es poden dotar també d'aquest tipus de serveis. És un tema que és possible si ho prioritzem i que, a més, hi ha una qüestió important, que les polítiques socials, i aquesta aquí es veu molt clar, també creen ocupació. I l'ocupació sabem que és un tema clau pel creixement econòmic i per, en aquest cas també, lligar el creixement econòmic amb poder avançar en benestar social. Per tant, són polítiques que directament van a ocupació, perquè és ajudar aquestes persones, més servei al domicili, i per tant, és un retorn immediat. I, a més, jo crec que això és una de les maneres de prioritzar també el tenir recursos, per entendre's. Hem de treure a la taula un altre col·lectiu. Molt bé, que la Sònia volia dir alguna cosa, perquè ho expliqueu molt bé, i ara estava pensant, si ho expliqueu també, com és que no arriba els que poden decidir tot això? Perquè no els hi dona la gana. Bueno, i el que volia afegir és que, a més de generar ocupació, reconeixia també la figura de cuidador i cuidadora, perquè és una figura clau també per tota la tasca que desenvolupa, i en aquest sentit, com a societat, qualitativament ens ubica en una altra posició. Nosaltres pensem, o volem pensar, que sí que arriba. Nosaltres tenim espais. Ara, una altra cosa és que arriba un moment que hem de prendre decisions, hem de ser valents i hem d'establir, es parlava potser fer un altre marc normatiu, potser veure com es fa. Això nosaltres no ho sabem, però entenem que treballem plegats. Un altre d'aquests col·lectius que són afectats són la gent gran que estan a residències. És que molts centres geriàtrics també estan patint l'efecte de la manca de recursos de l'administració. La manca de concerts fa pujar el preu de manera que poques persones s'ho poden permetre. En aquesta residència de les Fonts de Terrassa, 30 de les 80 places que tenen són de prestació econòmica vinculada, la que donava l'administració per ocupar places privades per la falta de públiques. La mitjana d'edat dels usuaris és de 83 anys, la majoria molt dependents. Però des que la van treure a l'estiu sempre tenen llits buits que no ocupa ningú. Hem tingut una mitja de 10 places buides des de l'estiu, perquè la supressió de les PEPs ha provocat que la cua de les places públiques sigui una cua amb més d'un any i mig, 2 anys per ocupar un llit, i al costat tenim llits buits de prestacions vinculades amb persones amb necessitats de rebre aquesta atenció i que s'han desplaçat a la cua de la llista pública, i quan cridem perquè hi ha una plaça de pública, molts deixen mort. 17.000 persones estan en llista d'espera per una plaça de residència pública. Sense la prestació, molts famílies diuen que no podrien pagar la plaça. Sin esto no lo hubiéramos hecho. O sea, está claro, 2.000, 1.900, 1.800, 2.000 no se puede pagar cada mes. Perquè les persones, quan donen una cosa, l'han de complir. Només a aquest centre l'administració li deu 190.000 euros. La patronal de petites i mitjanes residències reclama els 10 milions de deute en places col·laboradores. Això en centres com els nostres representa que estan condenats, si això en un termini molt curtet no comença a pagar-se, al tancament.
Entitats, sindicats i síndic de Greuges alerten que cada cop hi haurà més gent sense places. Des de la Generalitat asseguren que treballen per tornar a obrir les subvencions i abonar els endarreriments. A hores d'ara, 17.000 persones estan a llista d'espera per poder accedir a una residència pública, un altre col·lectiu que també està patint aquests greuges. Sí, és que és un exemple més, i a més els impagaments que estan també reclamant les patronals, i en aquest sentit és un sumar a les dificultats de les persones i que també la dificultat d'accedir amb la dependència moderada, l'atenció domiciliària a casa seva, tot plegat. Moltes persones, sabem que són més de 600 l'any passat, que no van poder ja, estan mortes i no poden ja tenir dret a aquesta llei. Per tant, clama que realment ha d'haver-hi prioritats i que també sabem que el nostre govern prioritza en el sentit que el 70% del pressupost de benestar social està, el 70% de tota la Generalitat està en benestar social, però clar, és que necessitem més ingressos, és que necessitem fer aquesta política per prioritzar que realment no plantegem la sortida d'aquesta situació amb retallades de drets, perquè d'alguna manera creen aquest cercle viciós que hi ha més atur, que hi ha més persones en patiment, i això les entitats socials, les més de 6.800 entitats socials a Catalunya, ho veiem cada dia, perquè estem cada vegada tenint més persones i a més amb més voluntariat, però amb aquestes dificultats, que ja redueixen les prestacions, s'incrementen els copagaments, i tot això que reclama la prioritat. En relació amb això hi ha una qüestió que assenyalava l'Àngels de les persones que els hi arriba ja la resolució, quan ja estan mortes. Clar, això sí que nosaltres considerem que els processos són massa lents, són molt farragosos, que s'haurien d'agilitar, i que també hi ha una qüestió que crida l'atenció, que és la dificultat per tenir una estadística real de quantes persones estem parlant. I pensem que això senzillament es tracta d'afavorir a un sistema de recollida de dades que sabem realment quines persones estan quedant fora i en quins graus els tenim i com ho podem fer més ràpid. Doncs moltes gràcies, Sònia, moltes gràcies, Àngels, gràcies, Mari, Gràcies. que els polítics prioritzin, per favor.